exercici d'optimització, en concret l'exercici 5 de l'examen de selectivitat juny 2023, sèrie 1. Aquest exercici què ens diu? Ens diu que la Núria té un jardí i que vol crear un tancat per al seu gos. Aquest tancat ha de tenir 8 metres quadrats i a més vol aprofitar que un dels costats del tancat sigui un dels costats del jardí, tal com s'indica en aquesta figura. Bé, ens diu també que el preu de cada metre del tancat costa 2,5 €. És a dir, només amb aquesta informació inicial, si tot el tancat fes 2 metres, quin seria el preu total? 2,5 € per als 2 metres. Si tinguéssim 4 metres, 2,5 € per 4 metres. Què ens demana el primer apartat? Quines han de ser les dimensions d'aquest tancat per tal que el cost sigui mínim? Bé, com sabem que es tracta d'un exercici d'optimització? Sempre que ens diguin cost mínim, benefici màxim, preu mínim o preu màxim, quan la funció objectiu, la que volem treballar, ha de ser mínima o màxima, es tracta d'un exercici d'optimització. Llavors, l'objectiu d'aquest tipus d'exercicis és que trobem quina és la funció que ens demanen, que, com he dit, la funció minimitzar o maximitzar es diu funció objectiu i la minimitzem o maximitzem. Aquesta funció normalment serà de dues variables, x i y. Llavors sempre ens apareixerà una segona funció que se'n diu funció auxiliar, que acostuma a ser una funció senzilla i que el que ens permetrà és convertir aquesta funció objectiu en una funció d'una sola variable. Per què ens interessa fer això? Quan ens demanen que minimitzem o maximitzem una funció, al final el que ens estan demanant és que fem la derivada i l'igualem a 0. Per què? Si tenim una funció i anem a estudiar el mínim o el màxim, una característica que veiem del mínim i el màxim és una característica important que podem aprofitar i que ens facilita molt la vida, és veure quina és la derivada d'aquests dos punts. La derivada d'un mínim o la derivada d'un màxim sempre és nul·la, sempre és igual a 0. Per què? Perquè la derivada ens indica el pendent d'una funció en un punt. És a dir, si estudiem el pendent en un màxim, veurem que el pendent just en un màxim és igual a 0. És horitzontal, no té pendent. El pendent en un punt mínim tampoc existeix, també és nul, perquè també és horitzontal. Per això, quan estem fent exercicis d'optimització on ens demanen que una funció sigui mínima o màxima, el que hem de fer, finalment, és obtenir la funció, que normalment serà de dues variables, convertir-la en una funció d'una variable, per al final poder derivar i igualar a 0, i trobar quina és aquesta variable que compleix que la derivada és igual a 0. Llavors, això és el que anirem a fer ara mateix en aquest exercici. Ens demanen que el cost sigui mínim. Anem a veure com realitzaríem aquesta funció cost. Què és el cost? El cost al final posaré x i, però encara no sabem si és una funció d'una variable, de dos o de què. El cost que ens costarà aquest tancat serà el preu que costa cada metre. Per tant, primer de tot, primera informació que tenim, o que podem saber, no sabem si es tracta d'un rectangle o d'un quadrat. Per tant, el que farem és definir l'alçada, per exemple, com i aquesta horitzontal la definirem com a la lletra x. Llavors, si tenim x i, quina és la informació que ens dona aquest exercici que encara no hem utilitzat? Els 8 metres quadrats. Aquests 8 metres quadrats ens ha dit que són l'àrea del tancat. Per tant, com podem calcular l'àrea del tancat? Base per altura, per tant, x per y. Aquí tenim una funció que per ara ens pot semblar molt senzilla, però que no hem de minimitzar ni maximitzar. Per tant, de quina funció estem parlant?
de la funció auxiliar. Aquesta és la funció que ens dona l'exercici, normalment de manera mig amagada, però és una funció fàcil de trobar i que ens permetrà aïllar una d'aquestes variables, substituir-la a la funció objectiu i tenir la funció objectiu d'una sola variable. Anem a veure, doncs, si tenim aquí que a és igual a x per i, podríem aïllar, per exemple, la x, la posarem aquí, x és igual a 8 entre i, per exemple, o bé al revés, i és igual a 8 entre x, és igual quina de les dues variables aïllem, la que ens sigui més fàcil. Llavors el cost, què hem dit que és el cost? El cost és el preu, 2,5, per tot el tancat, tots els metres que necessitem de tancat. És a dir, quants metres necessitem de tancat? X metres més i metres més i metres. Per tant, realment necessitem x metres més 2 i metres. Així doncs tindrem que el tancat, les dimensions del tancat seran x més i més i. I de fet, podem posar aquí i. X més i més i. Així doncs, si el cost és el preu per les dimensions, tindrem el preu per x més 2i. Aquest és el cost. Veieu que està format per dues variables, x i, i és la funció objectiu, és la funció que hem de minimitzar. Però no sabem fer una derivada amb dues variables. És per aquest motiu que necessitem la funció auxiliar, que és la funció que ens permetrà convertir l'objectiu en una funció d'una sola variable. Com ho farem? Amb aquesta informació d'aquí. Tenim el cost, que té x i y. Si ara venim, és igual a quina de les dues variables, a la y, per exemple, venim i la substituïm aquí, obtindrem un cost d'una sola variable, en funció només de x. Per tant, tindrem 2,5 per x més 2 per 8 són 16 entre x. Aquest és el cost. És la funció objectiu. És a dir, la funció que hem de minimitzar. Doncs som-hi, ja tenim la funció amb una sola variable, per tant ara ja venen els passos que hem de fer l'utilització. Derivar la funció, el 2,5 el deixem igual perquè està multiplicant i anem a fer la derivada del parèntesis. 1 menys 16 entre x al quadrat. I a més, com que estem derivant i el que volem, recordem, que és mínim, per tant, la derivada és igual a 0. Per tant, ho igualarem a 0. I aquí tenim al final una equació senzilla. 2,5 està multiplicant, passa a l'altre costat dividint, per tant ens quedarà 1 menys 16 entre x al quadrat igual a 0. Aquest segon terme d'aquí està restant, per tant passa a l'altre costat sumant i ens quedarà 1 és igual a 16 entre x al quadrat, x quadrat està dividint, passa a l'altre costat multiplicant, per tant ens queda x quadrat és igual a 16, que això vol dir que x és igual a l'arrel de 16, o sigui, més menys 4 metres. Com que menys 4 metres no té cap sentit, això el que vol dir és que la x és igual a 4 metres. Si la x són 4 metres, anem a trobar què val la y. La y l'hem aïllat aquí, és 8 entre 4. Per tant, 2 metres. Ja tenim quines són les unitats d'aquest tancat. Anem a veure ara. Fins aquí ens ho hem cregut. Però hem dit que hi ha dos punts on la derivada és igual a 0, en un mínim i en un màxim. Per tant, sempre que ens demanin que trobem un mínim o un màxim, hem de comprovar que realment es tracta d'un mínim o un màxim. Com comprovem que estem fent una derivada igualada a 0 i ens surt un mínim i no un màxim? Recordem que sempre que tinguem una funció i en realitat fem la seva segona derivada, si ens surt que és més gran que 0, tenim un mínim. Si la segona derivada ens surt negativa, tenim un màxim. Així doncs, aquesta funció cost, la derivada del cost, vaja, si la tornem a derivar i tenim la segona derivada, en substituir la x per al seu valor, hauríem de veure si la derivada ens surt positiva o negativa. A nosaltres ens hauria de sortir positiva, perquè es tracta d'un mínim. Si no, és que ens hem equivocat. Llavors anem a fer
aquesta segona derivada, escrivim aquí tal qual, si us sembla aquí, segona derivada del cost, 2,5, mantenim constant. La derivada de 1 és 0 i la derivada d'aquesta resta tindrem menys que al pujar aquest x al quadrat passa dalt com un x menys 2, per tant, la derivada d'això ens treu el signe negatiu i ens ho converteix en positiu i ens converteix 16 per 2 entre x a la 3. Podríem comprovar, aquí ara hem de tenir en compte que la segona derivada de 4, o sigui, segona derivada del cost, amb x igual a 4, això s'obté 2,5 per 16 per 2 són 32 entre 4 a la 3. Això és positiu, no hi ha cap signe negatiu, per tant és positiu. Per tant, ho tenim bé, és un mínim. Fins aquí tot correcte. Anem doncs a calcular quin és aquest cost mínim que ens demanen. El cost en funció d'una sola variable, de x, perquè l'hem obtingut aquí, on x és igual a 4, és igual a 2,5 per x més 16 entre x, o sigui 4 més 16 entre 4. 16 entre 4 són 4, 4 més 4 són 8, per tant tenim 2,5 per 8, que són 20 euros. Cost, 20 euros. Unitats, x, 4 metres, i la i, 2 metres i 2 metres. I es tracta d'un mínim. Continuem amb l'optimització. El segon apartat de l'exercici 5 del juny 2023 seria 1. En el primer apartat hem trobat quin era el cost mínim i les dimensions per realitzar un tancat dintre d'un jardí, utilitzant un dels costats del jardí com un dels costats del tancat. Sabem que el preu per metre de tanca eren 2,5 euros al metre. Ara el que ens diu és, si en lloc d'utilitzar un sol costat del tancat, utilitzem dos costats del tancat, del jardí, només haurem de fer dos banyes. Llavors, què ens estalviem? Quines són aquestes dimensions? Noves dimensions. Recordem que tant pot ser un quadrat com un rectangle. La informació que continuem tenint important és que el tancat fa 8 metres quadrats, o sigui, tant si és aquest, com el que sigui, són 8 metres quadrats. De nou, de què es tracta? Hem d'intentar fer un exercici d'optimització perquè ens continuen demanant que el cost sigui mínim. Llavors, la variable funció que nosaltres haurem de derivar és la del cost. Una funció que està composada per dues variables, x i y. Recordem que, juntament amb una funció auxiliar, convertirem aquesta funció de dues variables en una funció d'una sola variable. És igual si és x o si és y. I per què volem una funció d'una sola variable? Per després poder derivar i igualar a 0, que és la condició de mínim. Bé, doncs som-hi. Hem de fer exactament el mateix que hem fet a l'apartat anterior. Tenim aquesta funció que és la funció objectiu, aïllarem la x o la y, la que us sigui més fàcil a vosaltres, i anem a crear la nova funció. La nova funció objectiu són els 2,5 euros al metre, que és el preu per metre, per les dimensions del tancat, que en aquest cas, com que no sabem si es tracta d'un quadrat o d'un rectangle, li podem dir y i x. És el mateix que hem fet a l'apartat anterior, només que abans teníem 3 costats i ara en tenim 2. Per tant, x metres més y metres són els metres total que necessitem de tancat o de malla. I un metre costa 2,5 euros. 2 metres, 2,5 euros per 2 metres. Tenim aquesta funció. Com que volem derivar-la perquè es tracta d'un mínim, necessitem la funció auxiliar per poder aïllar una d'aquestes dues lletres. El que farem és agafar la i i substituirem la i per al valor de 8 entre x. Llavors tenim que aquesta funció es convertirà en una funció d'una sola variable de x perquè estem substituint la i, per tant es converteix tot en funció de x. Per tant tindrem 2,5 per x més 8 entre x.
Va, perfecte. Ja tenim la funció objectiu que nosaltres volem derivar. I ara, com que ja és d'una sola variable, ja la podem derivar. La derivada d'aquesta funció 2,5 és un valor constant, com que està multiplicant l'escrivim i ens oblidem d'ell, i anem a fer la derivada del parèntesis. La derivada de x és 1, la derivada de 8 entre x és menys 8 partit x al quadrat. Val, aquí tenim la derivada del cost, i el que volem és que sigui mínim, per tant, l'igualem a 0. I aquí tenim ja una equació de segon grau. Per tant, som-hi. 2,5 està multiplicant, passa a l'altre costat dividint. 0 entre 2,5 se'n va. Per tant, ens quedarà una equació molt senzilla de segon grau incompleta. Aquest terme està restant, passa a l'altre costat sumant. X quadrat està dividint, passa a l'altre costat multiplicant, per tant ens queda que x quadrat és igual a 8, on tenim que x és igual a arrel de 8, o el que és el mateix, 2 arrel de 2 metres. Perfecte. Anem a veure què val la y. La y val 8 entre x, que vam posar 2 arrel de 2, i això és el mateix que 8 entre 2 són 4 entre arrel de 2 metres. Això ho podem racionalitzar. De fet, si multipliquem i dividim per arrel de 2, aquestes arrels de 2 se'n van, ens queda un 2 a sota, per tant ens quedarà 4 arrel de 2 entre 2, que això és el mateix que fer 2 arrel de 2 metres. Què vol dir això? Fixem-nos, la x val 2 arrel de 2 metres i la y 2 arrel de 2 metres. Per tant, no tenim un rectangle, tenim un quadrat. Quadrat. Val, som-hi, continuem. Ens demanen que el cost sigui mínim. Per tant, hem de comprovar realment que el cost sigui mínim i no màxim. Recordem això, la derivada d'un mínim i d'un màxim en els dos casos ens surt 0. Per tant, a nosaltres ens interessa fer la segona derivada per veure si és positiva o si és negativa. Si és positiva és un mínim, si és negativa és un màxim. A nosaltres ens interessaria estar aquí. Llavors, anem a fer la segona derivada d'aquesta funció. 2,5 és una constant, es queda igual, perquè està multiplicant a una funció que sí que depèn de x. La derivada d'això és 0, el primer terme és 0, la derivada del segon terme és negatiu, es converteix en positiu, ens quedarà 8 per 2 entre x a la 3. Per tant, quan substituïm per 2 arrel de 2, que és el que val la x, ens quedarà 2,5 per 8 per 2, podem posar 16 de fet directament, 16 entre 2 arrel de 2, tot això a la 3. Que sigui el que sigui, és positiu perquè no hi ha cap terme negatiu. Per tant, és un mínim, com esperàvem que fos. I ara el que hem de fer és calcular què val aquest cost. Per què? Perquè ens estan demanant quin seria l'estalvi si en lloc d'utilitzar només una part del jardí com una part del tancat, utilitzéssim dues parts del jardí, o sigui, una cantonada. Per tant, anem a calcular quin és aquest cost. Aquest cost, tenim aquí la funció del cost, funció objectiu. Aquesta funció objectiu quan la x val 2 arrel de 2. De fet, ho posarem aquí, que és la manera correcta. 2,5 per 2 arrel de 2 més 8 entre 2 arrel de 2. 8 entre 2 arrel de 2 ho teníem aquí i ens surt 2 arrel de 2, per tant ja ho canvio directament. I ens quedarà que el cost de 2 arrel de 2 és igual a 2,5 per dues vegades, això hem dit que és 2 arrel de 2, 2 arrel de 2 més 2 arrel de 2 ens surt 4 arrel de 2. Si multipliquem 2,5 per 4 arrel de 2, ens surt 14,14 euros. Així doncs, l'estalvi serà el que ens ha costat abans, que eren 20 euros, menys 14,14 euros, que això és igual a 5,14
86 euros d'estalvi. Sí? Espero que hagi quedat ben clar. Aquest és l'estalvi, la resta d'entre el que havíem obtingut abans, per això ja estava escrit aquí, i el que ens ha costat aquest tancat, suposant que utilitzem dos costats del gerri. Recordem sempre utilitzar unitats en els problemes de mates. Són euros, aquí són metres, tenim metres, més el cost. Ens hauria de sortir euros? Anem a veure-ho. Com creem aquest cost? El cost què és? Preu per les dimensions, per els metres de tancat que necessitem. Preu, com és el preu? Euros per metre. Per tant, euros, partit metre vull dir, euros entre metre per els metres que tenim, posem-ho aquí, euros. Entre metre per metre, el metre i el metre se'n van, i ens queden euros. Les unitats del cost són euros, que de fet té tot el sentit del món.